Botiflers. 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 Som-hi! Botis, això sí que fa goig. Ens sentim més estimats per vosaltres del que se sent l'Elionor pels socialistes mallorquins. Benvinguts a l'últim programa de la temporada! Ara no farem allò tan tòpic de mirar enrere i anar fent una mica de refregits, com fan sempre a la Corpo. Fa gràcia que treguin el 3CAT, en principi perquè volen ampliar l'oferta de continguts, ja que TV3 doncs, es queda petit per hores d'emissió, però sempre s'acaba la temporada de cada programa amb el típic els millors moments. Que algú m'ho expliqui. Si us dic palanca, en què penseu? Els que digueu la porta esteu més perduts que lo puto tocino a la quelarre. Això és palanca en estat pur. Què t'han dit? Què t'ha dit el veterí? Què li he dit jo a ell, t'haig de preguntar? Soc jo el que mano, tu? Què li has dit? Què li he dit? Que volem muntar un grup terrorista a alta muntanya. Només l'única forma de solventar és aquest. Grup terrorista a alta muntanya, Què et sembla, tu, que reuneixen els abogats? Déu. Que el folló l'han buscat les abolgats, tu. Diu, què et sembli? Ara. No va, ja està bé la broma, tu? Ja està bé la broma, Si aquest del Palanca hagués sigut el líder del procés, em sembla que tot allò hauria anat d'una altra manera, Menys telegrams, ni armilles grogues, ni manifestacions de passo catamboli, 2 dies independents. No sé si us ha passat aquestes setmanes, jo estic bastant enganxadíssim al mort, qui te'n mort. Crec que tots, El canto a totes hores, L'origen d'aquesta lletra resulta que ve d'una fórmula medieval que s'utilitzava a Andorra quan es produïa una mort violenta. El batlle, que és l'equivalent llavors a un jutge, picava 3 cops amb el bastó pronunciant aquestes paraules. Mort, qui t'ha mort? La justícia et reclame. I tot seguit, davant la no resposta del cos sense vida, deien ni ou ni castanya, senyal que és ben mort. I així començava l'aixecament del cadàver. Sigui com sigui, el Carles Porta ha tornat a petar-ho bastant amb aquesta docusèrie sobre Thor, i no ho dic jo, ho diuen els números, que a la vista està que TV3, a part de ser la cadena que més s'ha vist durant el mes de maig, va aconseguir el millor maig des de 2011, també amb el permís d'Eufòria, que també estava per aquí. A més, també ha fet rècord a la plataforma 3CAT amb 21,6 milions de reproduccions i més de 3 milions de dispositius únics en un mes. A principis de mes, només el primer capítol ja tenia més de 600.000 reproduccions. Hi va haver un dia en què els 5 vídeos més vistos, fins i tot del mes, a la plataforma 3CAT, eren els 5 primers capítols de Thor. Això és no ho sé, em té bastant flipat aquest fenomen. I això no s'acaba, No. Ahir, si ho vau veure... No facis spoilers, No. Ara bé, fins a quin punt es creua la línia del periodisme groc amb Thor? No tenen dret la gent que viuen allà a poder viure en pau també? La família Sansa, de fet, va demanar respecte i això també ja va passar amb el cas de la farmacèutica d'Olot. Ella va demanar que, si us plau, que no es parlés més del cas, que volia deixar-ho tot enrere. I el Carles Porta doncs, en va fer un llibre, un cas de crims i un podcast. Gairebé li va fer cas. Quasi. A nivell espanyol ha passat quelcom similar amb el cas de Gabriel Cruz, el nen de 8 anys que el va assassinar la seva madrastra el 2018, i la seva mare va comparèixer fa escassos dies al Senat per demanar un pacte d'estat per protegir les víctimes de delictes especialment violents, denunciant, obro cometes, violència mediàtica, tanco cometes, que reben, va dir, després que s'assabentés que una productora estava gravant un documental sobre el cas i amb el qual s'entrevistava a l'Anna Julia Quezada, que era l'assassina del seu fill, que ara està a la presó. Sigui com sigui, està clar que és un format que funciona i molt, està fent uns números increïbles Thor, però penseu que tot s'hi val? Us plantegem aquesta pregunta perquè hi reflexioneu.
Com ja hem dit, últim programa de la tercera temporada i ara no farem resums ni refregits, com ha dit el Roger, però sí que volem aprofitar per fer una mica de balanç amb xifres. Comptant el programa d'avui, aquesta temporada hem fet 14 programes. Sí, aquí ens heu d'ajudar, 5 d'aquests programes han estat en directe. Hem gravat i publicat, aquí sense comptar aquest programa, 812 minuts de podcast. Hem escrit un total de 187 pàgines de guió. Per Botiflers han passat un total de 37 persones, cap amb càrrec polític actiu. Com podeu deduir pel nombre de convidats, 37, la nostra secció estrella és Conversa amb, però també hem fet 7 Avui us portem o Avui us porto, 2 Beauty Flowers i un botifler de la setmana. La constància, sí. La constància amb el tema de la diversificació de seccions, doncs la veritat és que no és el nostre fort. O sí, sí que som constants perquè diversifiquem molts convidats i molts temes. I per últim ens hem tornat a presentar els Premis Sonor i hem rebut un total de 0 nominacions. Se sent bé? Sí? Sí? Se sent bé. No? Doncs vinga, va, compartim. No passa res, compartir és viure. Per no fer proves d'això abans, I després d'aquest balanç potser podríem aventurar-nos a dir què ens trobarem a la quarta temporada. Suposo que tornarem cap a la tardor aquí. Potser parlarem de les segones eleccions del Parlament de Catalunya del 2024. Seran les definitives per l'atzucac que hi ha ara muntat, qui sap? Potser estarem contents perquè tornen les lectures obligatòries compartides al batxillerat i aconseguim que el Departament d'Educació funcioni. Difícil. Potser també estarem contents perquè s'inverteix el que és degut d'una vegada per totes en la sanitat pública. O bé, potser hauran tret els nous semàfors de la nova rotonda per tornar-los a posar, per tornar-los a treure, per tornar-los a posar i així fins a l'eternitat. Potser haurem de parlar de la fugida unilateral de Sanaüja cap al Solsonès o del retorn de Biosca i Torà a la Segarra. Potser ens trucarà la Corpo per oferir-nos fer contingut al canal EVA a canvi de dir 10 castellanismes per segon i fer programes que flueixin de màxim 1 minut per programa. O potser també aconseguirem acabar els guions 24 hores abans de gravar els programes, que això seria tot un èxit i el Robert no ens mataria. Estaria molt agraït. Potser aconseguirem ser molt més conscients que comencem moltes seccions sense donar-los una continuïtat. Potser entrevistarem el PAENCAP i no, això no creiem que passi, però perquè no som un espai de propaganda, però mai se sap. Potser fem aquí un canvi. Qui sap què ens espera, no? La quarta temporada. Ara, de moment, tanquem la tercera. Benvinguts, això és Botiflers. Com hem dit, programa 54, l'anterior el vam fer des de la Colònia Güell, en el marc de la plec que va organitzar la Federació Catalana d'Ateneus. Va ser un autèntic honor poder formar part d'aquella festa major increïble i entrevistar la Lloll Bertran, que va fer una entrada triomfal, encara que fos per poca estona, perquè era la pregonera... Va ser express, ens la van portar només a aterrar allà a la Colònia Güell i va haver de marxar. 5 minuts de Lloll vam tenir. També vam entrevistar el Jaume Pieres, que ens va parlar de l'espoli dels Ateneus i del cas del Centre Obrer, on hi tenim l'estudi, gràcies un cop més a la FAC, la Federació d'Ateneus de Catalunya, per haver-nos convidat. I com que li estem agafant el gustillo, això de jugar fora de casa, avui hi tornem, confessem que estem una mica nerviosos, avui hem triat uns convidats molt top, que diu el Roger sempre, perquè estem fent una mica de periodistes davant d'autèntiques estrelles de la comunicació, de periodistes de primera divisió i, a més, segarrencs. Portem molt temps barrinant l'acte d'avui, com dirien els Manel, ens ha costat Déu i ajuda arribar fins aquí, perquè no és gens fàcil quadrar agendes i menys a final de curs. Aprofitem també per enviar-li, està aquí, ha vingut? Sí. Ho tenim aquí, sí, per saludar també el Jaume Boquet, que també havia de formar part d'aquesta taula com a alma mater del projecte de Ràdio Cervera, que és el que hem vingut a parlar d'avui, de la qual va ser director diversos anys, però finalment ens va dir que no hi podia participar.
Molt bé, nosaltres som els 4 de sempre. Mireu, tenim el Roger, que se n'anirà aviat a Lins, capital de Tor, a baixar les falles, ho té decidit. Tots els focs, no? Diuen? Sí. Comencen? Comencen petits i després es fan grans. És que no et pelin, quan siguis allà. Ai. Tenim el Robert també, aquí amagat, que finalment ja ha acabat de fer tots els informes de l'escola. Robert, molta burocràcia. Tenim l'Alba, que va molt enfeinada preparant la festa del 10è aniversari del Ball de Gitanes de Cervera, Falca. També va de burocràcia o burrocràcia, això. També. No, només volia dir-vos que us convidem... Us convidem el 6 de juliol a la festa dels 10 anys del Ball de Gitanes. Serà molt xulo, tindrem 5 colles de balls molt diferents, balls de bastons, balls de pastorets, balls de faixes, tot el que no veiem mai per aquí. I aprofito això també per reivindicar la feinada que suposa preparar festes. No sóc jo sola, som una comissió, però tot i així molta paperassa, molt poc suport, et sents una mica sol, però tot i així tirem endavant i esperem que sigui un èxit. Molt bé, bona falca aquí, has aprofitat el públic, Jo mateixa, la Núria, aquí porto mesos estalviant per comprar els petards per Sant Joan. Ara sí, comencem el programa número 54, l'últim de la tercera temporada, Botiflera. Baby, can you move around the rhythm so we can't get with it? El mes de gener d'ara fa 40 anys, ja fa bastant, estem parlant de l'any 1984, van començar les emissions regulars de Ràdio Cervera. Poca informació hi ha d'aquesta emissora i apostaria que molts dels que ens escolten avui ni ho sabien, que a Cervera es feia ràdio. Avui en parlarem amb 3 de les persones que van formar part d'aquest projecte i que segurament tots els coneixeu, però nosaltres els hem de presentar. Los fines de semana en Radio Nacional no es un día cualquiera. Con Pepa Fernández. Escuchantes del mundo, buenos días, Bodia Egunon, buen día. Ayer en nuestra tertulia estuvimos hablando de la gentrificación y de la turistificación que están cambiando la estructura social del centro de las grandes ciudades. Esta semana precisamente hemos conocido el caso de una señora de 88 años a punto de ser desahuciada. La Pepa Fernández, aplaudiments, sisplau. Hola. Sí, funciona. Sí. La Pepa, nascuda a Cervera, porta 22 anys, 22 temporades al capdavant del programa matinal dels caps de setmana No és un dia qualquiera de Ràdio Nacional d'Espanya. Ha obtingut diversos reconeixements, com el Premi Ondas a la trajectòria professional, un altre Ondas per al millor programa, 2 micròfons de plata i l'Antena d'Or, i molts altres, segurament. Aquests són els que hem trobat, però segur que n'hi ha més. Divendres passat va rebre el Premi de Cultura de la Universitat de Sevilla. Bona tarda, Pep. Bona tarda. Què tal? Benvinguda. Bona tarda, estic molt contenta de poder-vos acompanyar en l'últim programa de la temporada, perquè els últims programes de la temporada són molt importants i m'agrada molt venir a Cervera i veure això que dèieu vosaltres. Un dia hi ha semàfors, un altre dia una rotonda petita, ara ja no hi ha res, pràcticament. Moltes flors. És emocionant, sabeu? És emocionant per mi venir a Cervera. Anem pel segon convidat. La seva recepta perquè els feligresos es mantinguin atents és que les homilies no durin més de 8 minuts. Un bon consell, que també a vegades ens podem aplicar aquí als informatius. La notícia d'anar al gra, de ser breu. Ell és el Jaume Freixes, aplaudiments. Aquest tall és de fa molt poquet, oi que sí, Jaume? Benvingut. Moltes gràcies, molt content d'estar aquí amb vosaltres. Moltes gràcies per convidar-me. Bé, el Jaume és natural de la Corullada, va començar en el món del periodisme amb la revista Segarra i el diari Segre. Ha estat 5 anys a la delegació de Madrid de Catalunya Ràdio, 5 més a la delegació de TV3, també a Madrid, i de nou a Catalunya s'ha encarregat de la informació política i parlamentària a TV3 durant 10 anys. Des del 2014 és presentador del Canal 324. També ha treballat al diari Avui i el 2017 va ser nomenat Segarrenc de l'any. Bona tarda, Jaume. Benvingut. Moltes gràcies. Següent.
Hola, soc el Lluís Urpí, porto 25 anys aquí a Catalunya Ràdio. En aquests moments estic com a redactor de Societat als caps de setmana. De la meva infantesa i de la meva joventut, els llibres que recordo amb tendresa i també amb aquell punt d'enyorança són El petit príncep i també La plaça del diamant de Mercè Rodoreda. Pel que fa als llibres que a mi m'han agradat molt, tot un seguit de llibres del Daniel Stulin, d'un periodista que parla del Club de Bilderberg, que de fet és el govern a l'ombra i és el govern que realment mana a tot el món i que planifica moltes de les coses. I el Lluís Urpí, aquí el tenim. Gràcies, molt bona tarda. És un plaer per mi estar aquí. M'ha costat una mica identificar el que estava sentint, perquè clar, no era cap dels programes que havia fet, sinó que eren unes recomanacions que ens havia demanat la Catalunya Ràdio, la corporació, pel dia de Sant Jordi. Per això, quan he començat, he pensat que ara no sé quin programa és aquest. Ara d'on surt això. Doncs el Lluís Urpí, de Sant Guim de Freixenet, ha treballat de periodista a Catalunya Ràdio durant més de 33 anys, ha estat redactor de la delegació de Lleida, redactor del Departament d'Esports, va cobrir els Jocs Olímpics del 92, després en parlarem, membre del Departament d'Informatius i actualment gaudint d'una merescuda jubilació. El 2005 va ser guardonat amb el Premi Nacional de Radiodifusió i el 2012 va obtenir el Premi Nacional de Comunicació. També té la Flor de Florejacs per la trajectòria professional. Taula aquí d'honor, eh? Un altre aplaudiment per tots. Sí, un altre aplaudiment. Nosaltres no en tenim gaires de premis, eh? Bueno, en tenim un. Ja aconseguirem a poc. Bueno, Lluís, comencem per tu, perquè sabem que dels tres ets segurament qui més va conèixer Ràdio Cervera. En aquest primer bloc parlarem de Ràdio Cervera només. Llavors, ara que ja us hem presentat, comencem pel principi. Com es decideix crear Ràdio Cervera i qui éreu engegant el projecte? Això del projecte potser ho podria més explicar més la Pepa. No, ho podria explicar la persona que està muda i no pot estar aquí ara mateix parlant. Jaume Boquet és el que sap tot el procés. El Jaume és en realitat el que sap com es va gestar la cosa, però jo sí hi era des del principi i us puc dir que Ràdio Cervera formava part d'una cadena d'emissores, era Cadena 13, una emissora del cercle Convergència i Unió, diguem, no, Jaume? Van obrir 13 emissores per tot Catalunya i va haver un moment que en van obrir una aquí a Cervera i el Jaume es va fer càrrec d'ella com a director. Teníem a la Rosa, oi? La Rosa que estava de dilluns a divendres i jo estava al cap de setmana. Aquests van ser els inicis de Ràdio Cervera. I era una cosa tan, a veure, pobreta, diguem, Jaume, te'n recordes? Que jo feia la programació del cap de setmana. És a dir, estàvem connectats a una cadena d'emissores, per tant no fèiem una programació de 24 hores. Però al matí del dissabte i al matí del diumenge hi havia programació autòctona, diguem. I la programació autòctona la feia una sola persona, que era jo. Aleshores, feia un informatiu, acabava l'informatiu i aleshores deia, i ara anem al magazín. I aleshores feia el magazín. I el diumenge feia el programa de nens. I quan acabava el programa de nens feia una altra cosa. És a dir, tot ho feia la mateixa persona, que ara ho penses i dius, mare de Déu, sort que no està gravat, això, menys mal que no està enregistrat, perquè devia de ser marcià. Sense guió, llavors? Home, sí, jo m'ho currava, A veure, em currava, feia unes notícies i les escrivia, tot, però era com casolà i sobretot que la mateixa persona feia tots els programes. Segurament moltes ràdios locals. Ja, era com lamentable, pobret, diguem. Però això ho dius ara. Però no, ho fèiem amb tot l'amor i tot el carinyo i tota la feina, perquè treballàvem molt. Érem 3 persones per fer una ràdio en aquell moment i treballàvem moltíssim, però clar, ara veus aquesta peculiaritat i dius, devia de ser bastant curiós pels oients, per la gent que era a l'altra banda. Precisament em vaig incorporar quan la Pepa ja va anar a Barcelona, el que era l'emissora central, Ràdio 8, Cadena 100. Ella va anar cap allà, llavors pràcticament no coincidit. Jo vaig entrar una mica més tard, però llavors ja sí que ja vam començar a fer programació diària. Fèiem un magazín al dematí, que es deia Ara Mateix, i després fèiem informatius, que es deien Actualitat, edició migdia, i Actualitat, edició vespre, el mateix nom, canviant l'edició del migdia i del vespre, això ja es feia diàriament. Però vosaltres ja éreu professionals, ja éreu seriosos. Però espera, que hem d'explicar una cosa que és molt important que sapigueu. La primera vinculació del Jaume
amb Ràdio Cervera. És que jo A mi els em sona, escoltava- alguna jo els cosa m'han escoltava, explicat. Sí, sí. El Jaume era el principal client del Gripau Blau, que era el programa infantil que fèiem. O sigui, el nen que m'enviava els millors dibuixos, que participava a tots els concursos, que quan fèiem un concert al Passeig Balmes, ell era el primer, a la primera fila. Jo és que els escoltava. Era el Jaume. A ells, Que primer fort! a la Pepa i després al Lluís i els escoltava i m'agradava i estava enganxadíssim i jo tenia claríssim que em volia dedicar a la ràdio i vaig dir, ai, doncs jo he d'anar a la ràdio i m'he de presentar i he de dir a veure si em volen. Sí, perquè Es va puc fer una presentar. cosa. Es va presentar. I me'n recordo perfectament la imatge de quan vas arribar, vas entrar a la ràdio. I estàvem el Jaume Boqueras, Acosta't més, Lluís. i un servidor, Sí. i es presenta i diu, em dic Jaume Freixas, m'agrada molt la ràdio, m'agradaria col·laborar. Fitxeu-me. Fitxeu-me. No, això directament no vas dir. Llavors, va dir, tinc uns parents a Madrid, aviat aniré a estudiar periodisme a Madrid. I he de començar a practicar. I he de començar a practicar. I el Jaume i jo ens vam mirar. Clar, era molt jovenet, però parlava ja molt bé, com no? si fos molt adult, no? Era un jove avi, ja. Sabeu? O sigui, Vaig començar, doncs això, a escoltar-los amb ells, jo vaig aprendre d'ells una mica al principi, no? I després ja quan vaig començar allà, doncs el Jaume em va fitxar i mica en mica doncs, vaig començar ordenant discos, no? La discoteca, a cada un li posàvem una etiqueta i fèiem una fitxa amb la cara A i la cara B. I els ordenàvem per LPs, singles i maxi singles. No sé si... Jo això estic perdut, això no sé. Aquesta nomenclatura se us escapa. I ara penses, quina inutilitat haver treballat tant amb CDs, no? Amb CDs, perdó, amb discos de vinil, que després ja els CDs també Però s'han ara ja quedat torna a tenir, arraconats. ara en tornem a comprar. Sí, és Fixa't tu, veritat. que tot torna. I diuen que el caset també tornarà. Això no ho tinc tan clar. No ho crec pas. M'ho va dir un company Sí? de cultura d'allà de Catalunya Ràdio. Però si ara els cotxes- Això encara no he vist. M'ho va dir fa 3 o 4 anys i encara no he vist que els Però casets si els cotxes ja no porten CD, per exemple, és a dir, ja no tens ni possibilitat. Clar, però vull dir que ho pots llançar tot. Podem llançar tot. Com va ser, Jaume, el pas aquest d'ordenar CDs a No, i mica en cintes mica allà, a veure, tenir micro? com ha dit la Pepa, era tot molt petit, molt rudimentari, però al final semiprofessionalitzat sí que estava, no? És a dir, cadascú tenia la seva funció i llavors, mica en mica, doncs, ja em vaig anar introduint en els programes que feien. Tu i jo vam coincidir poc, en realitat. perquè Jo, tu te'n vas anar a de Ràdio seguida. Cervera, jo crec que vam coincidir d'aquesta manera que et dic, bàsicament, perquè tu eres un nen, tu eres molt més jo era petit. molt petit, sí. I amb qui més vaig coincidir va ser amb el Lluís, que llavors sí que amb el Lluís preparàvem a vegades l'informatiu del migdia, l'informatiu del vespre... Però va ser una escola meravellosa, o sigui, total. meravellosa. Jo, el 80% del que sé ho vaig aprendre a Ràdio Cervera. Tenim molt bon record i és d'aquests records inesborrables. De fet, a mi, quan una de les coses que més m'ha sorprès quan ens vau passar el guió i ara quan presentàveu el programa és quan us dirigiu al públic i diu potser la majoria o molts de vosaltres no coneixereu o no sabeu de l'existència de Ràdio Cervera que va existir i jo pensava, ostres, hi ha gent que no sap que va existir a Ràdio Cervera, Sí, doncs hi haurà molta gent. Segur que sí. Això vol dir que ens han fet grans, que passa el temps I potser no se n'ha parlat gaire, tampoc. No. Tinc aquesta sensació. S'ha enterrat, no? És que han passat molts anys, hi ha moltes noves generacions que no ho han vist. Però no hi ha estic evidència. segura que bona part dels oients que tenim avui aquí, del públic que tenim aquí... El sector sud, que és més jove, Sí, sabia de l'existència de Ràdio Cervera, oi que sí? Alguns sí. Sí, fan que sí. Per això han vingut avui aquí, també. Això sou vosaltres, sou molt joves. No, sí, nosaltres ho sabíem, Quin objectiu tenia Ràdio Cervera? Jo crec que l'objectiu era ser l'altaveu tant de nivell de Cervera com a nivell comarcal, primer de la Segarra i després Segarra i Urgell, de tot el que passava, o sigui, de la vida social, vida política, vida econòmica, tot passava o intentàvem nosaltres que passés per Ràdio Cervera. Era fantàstic i m'agradaria que hi tornés a ser. El que passa que suposo que no és fàcil. Jo, a nivell municipal, tinc entès que quan era alcalde del Ramon Royes, a mi em va parlar, em va trucar un dia i dir, escolta, si engeguéssim Ràdio Cervera una altra vegada es pogués tornar a fer, tu estaries disposat a col·laborar-hi, i també em va parlar d'una sèrie de gent que hi estaven interessats en tirar-ho endavant. El que passa que, clar, suposo que els ajuntaments van molt malament a nivell de diners i el de Cervera no crec que sigui una excepció. No. I aquí està el problema, perquè a nivell empresarial, privat,
això sí que és inviable. Ara, a nivell públic, si l'Ajuntament, ara encapçalat per Jean Pomés, doncs li sortissin els números, seria fantàstic. Però si hem hagut de fer una retallada, que hi havia un decalatge de no sé quants milions, que no quadrava el pressupost, bueno. De fet, nosaltres, quan vam engegar una mica aquest podcast, nosaltres sabíem de l'existència de Ràdio Cervera i ens vam plantejar, no? Ostres, doncs si hi havia hagut una ràdio, tornem-la a reflotar, no? Tornem a... Però clar, ens vam mirar, no? Vam fer números, ens vam mirar les nostres vides, i vam dir, la ràdio què farem? 1 hora al dia, 1 hora a la setmana? No podem. Llavors vam dir, ostres, va, tothom fa podcast, doncs anem a obrir un podcast. Això una, i després la disponibilitat nostra professional no ens ho permetia, i la segona, ens feia una mica de mandra també formar part d'alguna cosa municipal, no? Perquè si era una ràdio municipal, doncs ens feia una mica de mandra que algú ens... No volíem ser un espai de propaganda, no? Sí, no volíem formar part de cap lloc, no? Volíem anar una mica per lliures, autogestionar-nos, autofinançar-nos... Però no és rendible, no és rendible. No, segur que no. Segur, és a dir, no pots... Ara mateix, una ràdio privada municipal no és rendible. Jo, de tota manera, ara, amb això, no seguiria el model aquest que diu el Lluís. Jo, si hi hagués la voluntat de crear una emissora municipal, jo el que optaria és per fer una ràdio online. És a dir, en aquest sentit... per internet. Sí, i conec alguna experiència que relativament funciona. És relativament econòmic, o sigui, per uns 3.000 euros a l'any pots tenir una ràdio online. Llavors, el sistema com es pot fer? Pots allotjar el servidor en una empresa britànica que es diu, podeu buscar-ho a internet, es diu radio.co, i allà, per uns 3.000 euros a l'any, comptant tot, les apps, que després t'has de descarregar al teu dispositiu, en el núvol t'allotgen tota la programació que tu vulguis fer, però bàsicament això està pensat per fer una espècie de radiofórmula musical, però després tu, a través de les xarxes de la mateixa ràdio, pots fer lives, pots fer missions d'esdeveniments que t'interessi del poble, pots fins i tot retransmetre festes... Exacte, i en la mateixa app de l'emissora pots linkar. I per tant això és... Jo ho llanço com a idea per si algú, alguna associació, vosaltres, alguna altra associació, i fins i tot podem buscar els contactes si algú té molt interès. Aquest és un projecte, jo el veig molt més real i molt més factible que no el de la ràdio convencional. Per començar, no tenim ni la llicència, perquè ara crec que és de la SER, la llicència de Ràdio Cervera. Ni local. I com diu la Pepa, no és rendible ara mateix a nivell estructural, a nivell de personal, i per començar és que no tenim la llicència, perquè crec que és de la SER. Per començar, li hauries de comprar la llicència a la SER, amb la qual cosa ja seria una barbaritat. Nosaltres vam fer un Verkami, ens va anar bé. Sí, molt bé. La gent ens va ajudar molt. Gràcies, perquè segur que hi ha gent que hi va participar. I vam tirar. Sí. Seguim. Sí, ho hem esbossat una mica, però quins programes es podien escoltar a través de Ràdio Cervera? El que recordeu, Sí, i en quina franja horària? A part d'aquests que comentava la Pepa, així d'inicial, els noms que ara recordo jo més són el magazín que fèiem al dematí a l'ara mateix, que el feia fonamentalment el Jaume, que col·laborava amb el Josep Bertran de Gramunt, periodista que malauradament ja no està entre nosaltres. I després, a nivell d'informatius, fèiem un informatiu al diari, amb actualitat edició migdia, actualitat edició vespre, i en aquest doncs hi va col·laborar després el Jaume, i sobretot molt abans l'Anna Maria Martí va durar molt de temps, ell també, la Carme Pollina, bàsicament crec que són aquests els que vam estar portant els informatius juntament amb el Jaume Buquet. I fèieu entrevistes? Entrevistàveu amb algú? Recordeu alguna... Sí, amb l'alcalde. Amb l'alcalde històric. Amb el Salat. Jo tinc una anècdota que va... Explica, això ens agrada. Amb el Joan Salat, però ja no era l'entrevista. L'entrevista amb ell era complicada perquè tota la gent que l'heu conegut o que el veu conèixer mai et mirava. O sigui, ell parlava, si ara parlés amb tu, jo no et miraria a tu, jo em miraria a dalt. Això era una característica seva. Això ho feia sempre, no miràvem mai. Però el més graciós en aquest cas era quan jo anava a cobrir els plens de l'Ajuntament per informar després. Perquè a mig ple, no després ni abans, a mig ple,
em senyalava i em deia, Urpí, a veure què apuntes, què diràs demà per la ràdio, o què direu demà per la ràdio, i què diràs pel diari, perquè clar, jo primer, mentre estava a Cervera, vaig ser corresponsal primer de la Mañana, de tota la comarca de Segarra, i després corresponsal del Segre, que després ho va agafar... Ho vaig heredar jo. Ho va heredar el Jaume. Ostres, que fort. Això que l'alcalde al mig del plet digui, a veure, apunta bé, a veure què diràs demà, això, clar, difícilment jo crec que passi cap altre ajuntament. Ostres, teníem una pregunta que era de què us coneixíeu, aquesta ja la tatxem, Aquesta la podeu treure ja. Ens has fet molta gràcia. I llavors, com us organitzàveu? A l'hora de fer guions i això, com us organitzàveu? Realment com podíem. Com podíeu. Perquè la Pepa diu que sí que érem una mica professionals, però... Vosaltres éreu professionals comparats amb la meva època, que a mi em fa vergonya ara reconèixer com fèiem les coses. Perquè ara, quan preguntava la Núria això, fèieu entrevistes, nosaltres a la primera època entrevistàvem el que entrava gairebé, Jaume. O sigui, venia el Joan Isaac a promocionar un disc i li fèiem una entrevista. Es presentaven a l'emissora, les discogràfiques et portaven els cantants que estaven en aquell moment de promoció i venien a veure sense anunciar-se prèviament. I llavors, fem una entrevista. I fèiem una entrevista. No vull ni pensar com sortien. Sort que no estan enregistrades, insisteixo. Aquí està el tema. Jo a vegades quan havia comentat allà amb companys de Barcelona que mentre posàvem música redactàvem les notícies per l'informatiu, clar, la gent et mirava amb una cara i deia, però què vol dir això? I era així. Perquè, clar, quan nosaltres, l'estona que no fèiem els programes, hi havia fórmula musical, no? Llavors, durant aquesta fórmula musical... Això anava a dir. És que era una ràdio que hi havia molta música. Jo havia posat molta música a la ràdio. De fet, a part que vaig començar adreçant els discos i fer les mitges dels discos, que arribaven molts discos a la ràdio. Cada dia arribaven discos. Hi havia dies que ens trobàvem un paquet així de discos. I llavors, a part que tenia molta feina, per mi va ser un descobriment dels grups d'aquella època. Per mi va ser Ràdio Cervera també, això, aquests dies que estava pensant en aquest acte i dic, és que ho vull dir, perquè per mi va ser una finestra a Ràdio Cervera al món musical de l'època. O sigui, clar, el fet de rebre els discos, escoltar-los, no sé, Level 42, Prefab Sprout, Swing Out Sister, l'últim de la Madonna, l'últim del Michael Jackson, l'últim del Bruce, era una eclosió. Podies estar al dia de tot. I el que teníem molt clar, la gent que hem treballat a la ràdio, teníem molt clar sempre quins eren els temes més llargs. Jo, per exemple, havia d'anar al lavabo un dia, doncs poses Cannonball de Supertramp, que és una cara sencera, i sabies que tenies 3 minuts, 4, 5, 6 per anar al quarto de bany. No? És veritat? Ara penso en plats bruts, com feia la ràdio al López. Doncs era exactament així. Però d'aquella època m'ha quedat molt clar quins són els temes llargs que et permeten una mica de relax. Però, Pepa, o anar a obrir la porta, també és una altra. Podem anar molt més enllà encara. Jo no sé si tu ho havies fet, però jo et puc assegurar que sí. Havia anat al Felipe V a buscar un... Home, jo tant no, això no. Jo no. Tu no ho havies fet? Jo no, però trucaven a la porta i jo estava sola. Jaume, tu recordes això, Jaume? Sí. Diu que sí, Jaume. No m'ho estic inventant. Però això es mereix com una vinyeta, es mereix un còmic, Ràdio Cervera. Que algú pogués fer un llibre. Llanço la idea. Llàstima que l'Ibáñez hagi mort, perquè seria com una 13 rue del Percebe, però... Clar, mentre estaves fent la part d'aquesta fórmula musical, tu posaves el disc, trucaven a la porta, i potser el Jaume, per exemple, havia sortit, si estàvem els dos allà. Llavors anaves a obrir la porta i el qui et deia, bueno, espera't un moment que se m'acaba el disc, tornaves allà, i entre disc i anar redactant per l'informatiu. Havia passat. Que jo, sort que ho havia de llegir jo, perquè la meva lletra no s'entès mai, però com ho havia de llegir jo, doncs encara s'entenia. I jo recordo, potser més endavant, els dissabtes al matí hi havia un programa que podies trucar i demanar una cançó, també. No sé com es deia aquell programa, jo no me'n recordo. Això era més endavant, Hi va haver uns programes que es demanaven cançons que jo primer, abans de treballar a Ràdio Cervera, vaig col·laborar, perquè llavors ja coneixia el Jaume i vaig fer 2 programes que es deien, tu no sé si me'n recordes d'això, Pop a la 13 i Cartes a la 100.
Poble 13 sí, l'altre no, el nom no em sona, l'altre. Poble 13. Poble 13 sí que em sona. I es demanaven cançons. Sí. I que no sé si... Era el dissabte al matí, jo recordo. No sé, era Pagaria per escoltar una trucada l'escoltaves d'aquestes. i hola, soc la Núria. Bueno, jo no havia trucat mai, però hola, soc tal, m'agradaria que em posés sou, no sé. Sí. Sí, que ho Us he de recordo. dir que feia en aquella època molta emoció rebre trucades a la Tu ràdio. al Gripau Blau rebies trucades, Sí, perquè jo havia sí. trucat. Tu trucaves a tots els concursos. Jaume, devies estar allà El primer que trucant. trucava era el Jo Jaume havia trucat, Freixas. sí, sí. Però que feia molta emoció que algú truqués. Era com, que bé que m'està trucant algú, no? La zona d'influència de la ràdio era la Segarra o anava més enllà? Perquè hem llegit, però segur que ara ho podreu explicar millor, que hi havia com col·laboracions amb Ràdio Tàrrega. No, Ràdio Tàrrega no. Això està mal entès, eh? Tocat os, aquí. Ara que jo m'estimo molt Ràdio Tàrrega perquè vaig començar als 13 anys a Ràdio Tàrrega, però no. Ni aigua. Era que el Jaume, en el seu moment, va, com a director de l'emissora, va muntar un estudi a Tàrrega. Llavors, Ràdio Cervera va passar a ser Cadena 13 Cervera Tàrrega. Exacte. Llavors, també a nivell de propaganda, publicitat, tot això... captaven publicitat de Tàrrega. Exacte, captaven publicitat de Tàrrega i de la zona de l'Urgell. L'emissora se sentia fins a Lleida. Fins a Lleida, ciutat, se sentia. Molt bé. I què va passar? Què va passar? Com es va acabar això? Clar, perquè Ràdio Tàrrega ha perviscut, No, però... jo no vaig viure al final el tampoc final vaig de viure. Ràdio Cervera. Ho hem deixat per una altra vegada que ho expliqui exactament el Jaume. No va acabar de funcionar? A nivell de... La cadena 13, no solament Ràdio Cervera, va fer una mica el paper que a nivell històric va fer Ràdio Joventut. Va ser una gran escola, com deia la Pepa. El que passa que a nivell empresarial va ser un fracàs estrepitós. Jo recordo com el Jaume vam anar, me'n recordaré tota la vida, vam anar a un acte al Bruc que feia no sé si el primer aniversari en Ràdio Catalunya. Hi havia una emissora, no Catalunya Ràdio, Ràdio Catalunya. De Manresa. De Manresa, de la cadena 13. I aquella gent portaven dues mòbils que eren Nissan Patrols, que valien una fortuna de l'època, i jo vaig dir... Sí que són rics. Jo vaig comentar amb el Jaume que nosaltres teníem un Talbot Horizon, que era del Magí Guas, que era el publicista, que servia de mòbil. Mare meva, i tant. Llavors, hi va haver gent que van començar la casa per la taulada. No, l'empresa en general, jo vaig viure la transició de Ràdio Avui a Cadena 13, a Ràdio Barça. Clar, hi va haver un moment que allò era Ràdio Barça. I dic, què faig jo treballant a Ràdio Barça? I Cadena Nova després. I després Cadena Nova. Jo vaig viure tot. Jo vaig estar a Ràdio Barça i vaig estar a Cadena Nova. Hosti, canviant més de nom que els de Junts, eh? Sí. I la Cadena Nova finalment la va comprar la COPE. La COPE. La va comprar la COPE. I després de la COPE la propietat va venir a... Aquí va ser un repetidor d'Onda Cero. Després va venir de la COPE, jo crec que va venir a Ona Catalana. Pot ser. Una catalana, sí, no d'Onda Cero, una catalana. Pot ser. I després hi ha la SER. La freqüència, i després hi ha la SER. La freqüència. Teniu alguna gravació? Algo? Això seria brutal, eh? Jo no tinc res, tampoc. Va, digueu la veritat. Ho hauria destruït, però no. M'agradaria sentir-ho, perquè Al devia principi ens ha ser. dit que pot recuperar alguna cosa. No sé què. El Jaume va explicar que un company de Ràdio Sí, el Sintoniki, un company de Ràdio 4, està fent un arxiu de totes les emissores de Catalunya i li falta de Ràdio Cervera. Aleshores jo el vaig posar en contacte amb el Jaume Boquet i em penso que no hem trobat res. I em va dir, podries reproduir l'entrada d'algun programa teu? I jo vaig agafar la música del Gripau Blau. Vaig conèixer un gripau blau, babau. I aleshores jo vaig reproduir amb la meva veu d'ara, que no té res a veure amb la meva veu d'abans, dient, hola, benvinguts a Ràdio Cervera. Però, clar, no, està falsejat. Ho trobarem perquè estic en contacte amb el Jaume, li vaig comentar que la companya de la Corollada, Ana Maria Martí, si tenia alguna cosa, però jo estic convençut que a Sant Guim, un dia ho vaig mirar i no ho vaig trobar, però que tinc gravats algun dels informatius seguríssim. Doncs escolta, això... I crec que també tinc gravat, que va ser una fita a nivell comarcal radiofònic, que vam retransmetre Cervera, Guissona i Guissona, Cervera. Vam retransmetre els partits. De futbol. Els partits de futbol? Sí, del derbi, el derbi comarcal,
de retransmetre. I aquest, jo crec que això ho tinc, però sobretot els informatius, com a mínim tinc algun informatiu gravat seguríssim. Ja posats a recordar programes, i jo també, ara recordo, ara m'ha vingut el flash, que jo també havia fet un programa de sardanes. El diumenge al matí, amb el Francesc Bravo. Parlem de sardanes, es deia. I ell feia el guió i jo llegia, només. O sigui, jo no feia res, jo anava a l'estudi i llegia. Però el Francesc s'ho currava, però, bueno... Sí, me'n recordo. Me l'ha guanyat també, no? El Francesc ja fa molts anys que... Però sí, parlem de sardanes el diumenge al matí, també. Nosaltres, tocava de tot. Per preparar una mica aquest programa, vam intentar buscar i tot el que hem trobat és tot escrit, o sigui, textos de l'època del Segarra, la revista Segarra, però enregistrat res. Ens ha faltat potser l'arxiu comarcal, si hi ha alguna cosa, però no hem trobat res. I suposo que per això, per la falta d'evidències i la falta de material, que potser... És com si estéssim parlant del paleolític inferior, una cosa així, no? M'estic sentint així, més o menys. No hi ha gravacions, no hi ha res. Home, que dependent... Això de l'àudio aquest, jo quan el localitzi, a part de l'arxiu i això, s'hi ha de portar el museu. Algo que corrobori que existia. Si es troba alguna cosa, ho podríem passar la temporada que ve. Val a dir que teníem oients, uns quants. Hi va haver un EGM, que no sé si el Jaume se'n recorda, que ens va marcar 5.000 oients. Què dius? Està molt bé, Això, a nivell de la cobertura que teníem, estava molt superbé. Molt bé. Tot Cervera, no? Sí. Més. Guissones, aquí, sí. Ribera d'Ondara, sí. Molt bé. Jo me'n recordo perfectament de les xifres aquestes. Que bé, molt bé. Doncs bé, per acabar la secció sobre Ràdio Cervera, nosaltres voldríem dir que Botiflers és un projecte que neix amb l'objectiu de donar a conèixer gent d'aquí i informar també sobre el nostre territori, que el format és diferent al de Ràdio Cervera, però potser sí que coincidim amb l'esperit i voluntat de la llibertat d'informació, que per nosaltres és molt important. Nosaltres ens considerem una mica hereus d'aquella ràdio que va néixer fa 40 anys i bé, esperem que hagueu disfrutat d'aquest moment, que costa reunir aquests colossos aquí al mig. Gràcies. Bé, ara fem una mica un canvi. Hem parlat de Ràdio Cervera i ara volem centrar-nos en les trajectòries periodístiques. Ràdio Cervera és un fil conductor fort entre vosaltres, a part de la Segarra, i bé, ara anem a veure una mica què heu fet al llarg de les vostres trajectòries, que malgrat sortir del periodisme, al final heu pres camins molt diversos i segur que ara ens podreu explicar encara més anècdotes de les que heu explicat fins ara. El Lluís, com hem dit, ja es troba gaudint d'una merescuda jubilació, però vosaltres, Pep i Jaume, encara seguiu en actiu. Segur que això tots ara ens podreu compartir moltes experiències, així que bé, anirem fent com una entrevista ara centrada en cadascú. Comencem pel Lluís. Amb 13 anys vas començar a Ràdio Tàrrega, ara ens ho explicaves, i també vas ser periodista professional de Ràdio Cervera, com hem dit. Has treballat moltes dècades a la ràdio, des de baix fins a arribar a Catalunya Ràdio, a la Diagonal, una de les ràdios referents del país. Ja des de ben petit t'hi volies dedicar, Lluís? Ho tenies clar? Sí, de fet sí. Bé, l'anècdota és que quan vaig néixer es pensaven que era mut. Això és el més divertit de tot. Sí, es pensaven que era mut. Jo vaig néixer a Manresa. Quin error! I quan, clar, perquè a aquella època, i fa uns quants anys, quan es naixia es plorava. I jo vaig néixer no m'he plorat. Ara també, sí. I unes monges que portaven unes ales, no recordo quina congregació, eren de Manresa, anaven dient que la meva mare sentia, aquest nen no parlarà, I jo ja tenia gana, jo volia menjar, i això m'impedia, sembla parlar. Però sí, bàsicament, la culpable, entre cometes, és la meva mare, perquè la meva mare, el que en dic jo d'oients professionals de ràdio, que tot el dia escolten la ràdio, que aquests a vegades haurien d'estar amb algun dels comitès o consells de programació, perquè en saben més a vegades que alguns directius que posen per ordres polítiques, diguéssim. I a 4 anys jo ja estava sempre escoltant la ràdio a casa. Jo escoltava el Simplemente María
consultoris d'Anna Francis, que a vosaltres us sona això, Sí. i el Luis de l'Olmo, que aquest sí que encara potser us sona, que fa poc va sortir per TV3. Llavors ja vaig anar agafant afició a la ràdio. I després a casa retransmetia partits de bàsquet amb les cistelles de ma mare i bé, tot el dia parlant. Tot el contrari del que es pensava allà a Manresa Que no passaria. Doncs mira, recullo aquest guant del bàsquet perquè vas passar per la redacció d'esports, no? Era el teu gran fort. Vas cobrir els Jocs Olímpics del 92, eh? Què ens en podries explicar? Jo quan vaig entrar a Lleida, vaig estar un any i mig i estava en informatius, vaig entrar per informatius. Però els Jocs Olímpics que a mi em feien molta il·lusió. Llavors, clar, quan des de Lleida van trucar a Barcelona i van dir, bueno, el Lluís Urpí voldria entrar al Departament d'Esports. I clar, ens van preguntar, aquest noi, el més rodó que he vist, és una maleta, que hi havia esports, aquest noi. Llavors, clar, els van explicar que els meus orígens eren les cròniques del futbol i del bàsquet i tot això, i que sempre havia estat en contacte amb el món de l'esport, tant a nivell de Ràdio Targa com aquí a Ràdio Cervera. Llavors van acceptar el trasllat. Llavors, quan jo vaig anar de Lleida a Barcelona, vaig passar del Departament d'Informatius al Departament d'Esports. I clar, els Jocs Olímpics va ser una cosa... Jo aquells 15 dies van ser tan màgics que encara quan sento el Barcelona o l'Amigos para siempre em poso a plorar directament. Me'n recordo perfectament quan vaig entrar al Centre Internacional de Premsa i vaig veure totes les televisions americanes, tot un munt de gent, tothom amb la credencial, vaig trucar a la meva mare. I vaig dir, mama, és molt fort això, eh? Després de fer el Sanguim Sanauges, que li vaig dir concretament... I vaig dir concretament aquest partit. Després de fer el Sanguim Sanauja, això... Clar, i després vaig ser dels autèntics privilegiats de viure en directe el debut oficial del Dream Team. No tot el que altre que s'ha dit després del Dream Team. El Dream Team de bàsquet a Badalona, Estats Units a Angola, que, entre altres, en aquell equip hi jugaven Michael Jordan, Magic Johnson, Larry Bird. Això no es veurà mai més un equip com aquell. Hi havia el Carmelo. Clar, jo estava allà i em vaig fer una foto. Jo anava amb el comentarista, que era l'Antoni Serra, exentrenador de bàsquet del Barça, i li vaig dir, escolta, Antoni, tira'm una foto perquè això... Clar, és que era un moment únic. A part d'anar a buscar el foc olímpic, que també tinc alguna anècdota divertida d'allà, però el del bàsquet, allò va ser impressionant. Clar, després veure el Carl Lewis a l'estadi olímpic també, però veure aquí tot aquell munt d'estrelles allà, que es fot una pallissa, jugàvem contra Angola, que pareixia com un entrenament. Però només de veure'ls tots allà reunits, el primer partit oficial que jugaven, em vaig considerar un privilegiat, la veritat. Per tant, et quedes més amb esports o amb informatius? Què t'ha agradat més fer? Tot. La veritat, esports vaig tenir un trauma. El puc explicar? Sí. Perquè vaig anar... Clar, a vegades havia anat a cobrir algun partit de la selecció espanyola de futbol. I els companys d'esports em deien, me'n recordo que va ser el Pere Escobar que m'ho va dir, la selecció espanyola, tu per conèixer bé l'ambient, amb totes les grans estrelles, José María García, José Ramón de la Morena, José Ángel de la Casa, tots aquests de l'època, has d'anar amb ells amb una concentració. Bé, l'any 94, Espanya jugava contra Irlanda i em van enviar a la concentració de la selecció espanyola. O sigui, vaig estar 5 dies amb ells. I primer a Oviedo i després a Dublín. Vaig tornar traumatitzat. Boig, vaig tornar boig. Perquè, clar, el nivell que hi havia... O sigui, la majoria de periodistes, els de Barcelona tots no, però els de Madrid, tots només sabien parlar d'anar de senyoretes o de futbol. No podies trobar ningú que poguessis parlar de política i tot això. I després al nivell hi havia el Javier Clemente, el seleccionador, que li deies a ell, ¿qué tal, Javier? ¿Cómo estás? Hasta los cojones. Era un nivell, i jo vaig tornar, recordo que vaig trucar a la dona i dir, escolta, jo no em sento identificat amb tot aquest col·lectiu, no? I sí, quan vaig tornar de Dublín, vaig demanar el canvi i vaig tornar a informatius. Vaig tornar jo l'any 94. La selecció espanyola vas tornar a informatius. Sí. Perquè més recordo una imatge del Pipi Estrada, aquest que ara és comentarista de la premsa rosa i tot això, amb una bandera espanyola penjada al coll, allà al hall d'un hotel de 5 estrelles allà, que estava amb la selecció d'això, i cridant Viva Espanya, amb uns crits, els de seguretat se'l miraven i això.
O sigui, una sèrie d'imatges que vaig dir... Massa fort. Amb una roda de premsa, el Javier Clemente discutint-se amb el que es deia Ángel Cabezas, que treballava a l'AS, o discutint-se al mig de la roda de premsa, i els periodistes irlandesos i anglesos deien, però què és tot això? Llavors, no em va agradar. Lluís, a la ràdio tu prefereixes això, viure la notícia en primera persona, fer aquestes sortides de l'emissora o ser a l'emissora, redacció, presentant un informatiu? M'ha agradat tot fer-ho. O sigui, el que dèiem estar a la trinxera m'ha agradat, però clar, presentar els programes doncs també, no? Quan vaig tenir la sort de poder presentar durant 6 temporades al Catalunya Matí, clar, en aquells moments era el... Ara està ja absorbit dins del Matí de Catalunya Ràdio, però llavors era un programa independent. Clar, tenia 200.000 oients cada matí. No és poca broma, no? Sí. 200.000 persones que t'escoltaven, que jo sempre deia que era el Camp Nou, l'Estadi Olímpic i el Ministadi, tothom allà pendent, no? I això et dona la possibilitat de tenir bons col·laboradors, de fer bones entrevistes i, clar, també és un orgull haver-ho pogut fer, la veritat. És un orgull d'haver començat fent els partits de futbol del Sant Guim i del bàsquet a poder estar presentant aquests programes. Jo tinc entès que els periodistes esportius expliquen un 20% del que saben, diguem, en antena, i que l'altre 80% s'acaben quedant per ells o els hi costa molt de corroborar. Tu comparteixes això? Les informacions? No sé si només diuen el 20%, el que sí que és cert, que també no diré que no passi en altres àmbits del món del periodisme, però sí que, per exemple, a nivell de Catalunya, el Barça té molt poder. Molt poder, vull dir que hi ha hagut programes que ells mateixos treien tertulians i els posaven, i després hi ha alguns periodistes que, bé, doncs potser tot el que saben sobre el Barça no ho diuen, perquè a canvi tenim entrades, aparquem allà davant, de la preferència de l'estadi. Hi ha algunes prebendes d'aquestes. Jo sé algunes històries que no vull dir noms, però sí que hi ha una mica d'això. Potser no el 20%, però sí que... Era un percentatge aleatori. Per si no t'has mullat prou, Lluís, ara ja acabem i volíem preguntar-te, la Corpo paga bé, molt bé o escandalosament bé als seus treballadors? Bé. Comparació amb els altres mitjans, clar. Sí, la professió està molt en precari, aquesta és la veritat. Malauradament està molt en precari perquè les cadenes, exceptuant on treballem nosaltres, diguéssim, a nivell de ràdio, les ràdios que paguen més a Espanya, estic parlant de redactors. Presentadors estrella, llavors ja és un altre tema, no? Però a nivell de redactors, editors, en el cas, per exemple, d'informatius, qui paga millor és Ràdio Nacional d'Espanya, Catalunya Ràdio i Euskal Telebista, Ràdio Euskadi. La resta, doncs, paguen normalment. I a nivell de presentadors estrella, doncs, a nivell de la tele, això en sap més el Jaume, però sí que és cert que a vegades hi ha hagut alguns sous una mica desorbitats, parlo de presentadors estrella i d'alguns programes que s'ha pagat, jo crec que sent un canal públic, un canal d'emissores públiques, doncs aquí s'ha pagat algunes coses que no s'haurien d'haver pagat, jo crec. Però, o sigui, sous extraordinaris als treballadors, no. Ben pagats, sí. Bones condicions, sí. Però sí que és cert que a vegades, i el Jaume segur que comparteix això, que hi ha hagut presentadors, jo no diré ara noms, però jo sé que a TV3 hi ha hagut alguns presentadors que han arribat a cobrar amb programes així de 12-13 programes, 90.000 euros per programa. Que això queda disfressat dins del pressupost global. Sí, de la producció en si. Sí, això m'ho va dir una persona d'una productora. Que jo li vaig tornar a dir la xifra, que me la repetís, i em va dir que sí. Hi ha hagut alguns casos d'aquests, i això crec que no és correcte. Des d'una emissora, un grup d'emissores, la corporació que ho paguem entre tots. A mi jo he tingut sempre voluntat de servei públic i aquestes coses m'han sabut una mica de greu. Ara canviem, parlarem amb la Pepa. Fa poc va superar els 2.000 programes amb No és un dia qualquiera, que va ser una bogeria, no? Estem acostumats a veure rodacaps sovint en mitjans públics, però aquesta gesta és brutal. Això vol dir que fas molt bé la teva feina.
I que he tingut sort també, perquè hi ha molta gent que fa bé la seva feina i no arriba als 22 anys amb un mateix programa, no? Jo crec que la fórmula que vam plantejar en un principi, un programa de cap de setmana, serè, tranquil, sense política, sense futbol, sense premsa al cor, va funcionar, va agradar a la gent i aquesta fórmula jo crec que ens l'han copiada bastant, això vol dir que ha funcionat. I, per tant, tot i que han anat passant els governs, els directors i han anat canviant moltes coses, a nosaltres ens han deixat, sí. Però hi ha una part de sort que és evident, vull dir, pot arribar un que diu tinc un amic que ho farà o una amiga que ho farà molt millor que tu i fora, ja està. Jo sóc autònoma, només us dic això, jo sóc autònoma, no sóc fixa. Crec que sempre he estat així en aquest contractes per obra. Jo sempre he estat una treballadora precària. Sí, sí. A Ràdio Cervera no et van fer un bon contracte? A Ràdio Cervera no recordo. Jo crec que tenia un contracte... No sé què tenia. No ho sé. Jo sé que cobrava 15.000 pessetes. La meva primera nòmina va ser a Ràdio Cervera. Jo vaig començar a cobrar 5.000 a Ràdio Cervera. Jo 15.000, però treballava tot el cap de setmana, feia tots els programes. Jo 70.000 cobrava. Jaume, tu ordenaves els discos. Això és un agravi comparatiu, 70.000. Primer 35.000 i després critica els fitxatges estrella de TV3. Va ser el fitxatge estrella de Ràdio Cervera. Clarament. Tal qual. I llavors, Pepa, portes 22 anys vivint entre Barcelona i Madrid? És així, això? Sí, és així, sí. Al principi no, els primers anys fèiem el programa des de Barcelona, des de la seu que teníem a Passeig de Gràcia, que era meravellosa, Passeig de Gràcia 1, que teníem una visió sobre la plaça Catalunya, teníem una terrassa que no us podeu imaginar. Venien tots els convidats i els ensenyàvem la terrassa amb molt d'orgull, però hi va haver un moment en què Ràdio Nacional va fer un ERE molt important, un expedient de regulació d'empleo, i van marxar persones que tenien més de 52, 53, 55 anys, gent molt jove. I ens vam quedar, jo em vaig quedar sense realitzador, sense sotsdirector, sense productora, és a dir, vaig quedar desposseïda. I aquí a Barcelona no hi havia relleus. Aleshores, el meu equip estava a Madrid i, clar, era com un bròquil estar aquí, tenir el realitzador a Madrid, i ja vaig dir, bé, doncs vaig a Madrid. I des d'aleshores, sí, no passa res, t'acostumes. És com agafar el metro per anar a la plaça Catalunya, doncs agafes un avió o un tren per anar a Madrid. El secret és tenir el mateix matalàs i els mateixos coixins a les dues cases. Ara, hi ha un moment de desconcert al matí, que us dic de veritat, que em passa cada dia. Cada dia quan em desperto dic, on soc avui? Paraula d'honor. O sigui, no sé mai on soc. I a vegades estic una bona estona equivocada. Dient, estic a Madrid. No, estic a Sant Just. La gent que viatja molt per feina, això li deu passar, sí. Pepa, malgrat haver guanyat, per exemple, 2 Ondes, entre altres premis, creus que al país s'ha fet poca justícia a la teva figura periodística pel fet de treballar en un mitjà espanyol? Ara diré una cosa molt impopular, molt impopular. Jo porto 25 anys viatjant amb aquest programa per tot Espanya i per tot el món. Mai m'he sentit discriminada per ser catalana a cap lloc, mai. Però sí m'he sentit discriminada aquí pel fet de treballar en una emissora que es diu Ràdio Nacional d'Espanya. Acaba de donar el titular, Sí. El titular. No, amb el to del titular, sí. És la veritat, és a dir, a veure, que no vull fer ara la xula, però m'han donat el Premi de Periodisme més important de l'Aragó, l'Heraldo d'Aragó. M'han donat el Premi de Periodisme més important de Màlaga. M'han fet filla adoptiva d'un poble de la Rioja meravellós que és Ezcaray, ho he de dir, jo sóc una mica d'Ezcaray ara, la primera filla adoptiva del poble. Ostres. Clar, veus aquestes coses, dius, com m'estimen fora, que poc m'estimen aquí. Però vaja, que això ni em treu el son ni em preocupa. Em dol una mica? Sí, però no em preocupa gens perquè jo crec que el reconeixement, tinc més reconeixement del que mereixo i hi ha molta gent que m'estima sense mereixer-ho també. Ens expliques la teva rutina diària? Què fa la Pepa un dia qualsevol? Els dies que treballo, els dies de ràdio, els dies... No, un dia que no treballis. Els dies que no treballo, dormo. O sigui,
puc dormir fins a les... Em desperto a les 8 i després torno a dormir fins a les 10 i després puc dormir fins a les 12 i a vegades ja tinc molta vergonya i em llevo. Això és el meu dia de festa. I procuro llegir, que és el que faig, perquè, clar, preparar dos programes a la setmana, hi ha molta gent que em diu que afortunada, només treballes els caps de setmana, i dic, si ho sapiguéssiu, perquè, clar, jo segueixo sent una periodista d'aquestes que es llegeix els llibres, va veure les obres de teatre, va veure les pel·lícules. Aleshores, em passo... Jo no tinc dies desconnectada, dies de desconnexió no tinc. A més, companys meus treballen durant la setmana de dilluns a divendres i, per tant, el dilluns al matí ja m'estan trucant, escolta, aquest convidat, tal, no sé què fem, tal, aquest col·laborador no pot anar. Aleshores, estic sempre connectada. Una altra cosa és que els dies de festa la diferència és que dormo i els altres dies que matino molt, perquè els dies de programa, clar, mirant el Lluís Urpí, direu, no matina gens, perquè jo em llevo a les 6 del matí. El Lluís diu, jo em llevava a les 3. Clar, jo entrava a treballar, quan feia el Catalunya Matí, a 2:45 de la matinada. Mare meva, clar. O sigui, treballava de 2:45 a 2:45. Quan havia de fer el directe de 6 a 8 era quan ja estava mig cau. Doncs a mi llevar-me a les 6 del matí ja em sembla una desgràcia, perquè això és una cosa que ningú no té en compte. Si jo tingués una empresa, quan hagués de contractar un treballador, el primer que li preguntaria és, vostè a quina hora està més despert? Jo a la nit, doncs torn de nit. Vostè a quina hora està més despert? Torn de tarda, no? Clar, però no t'ho pregunta ningú. I jo porto molts anys treballant al matí, matinant sempre a disgust. Però, vaja, després em compensa. Són 5 hores seguides de programa, directe. Clar, com es porta això? Són 5 hores superconcentrada, no? Està super acostumada, però... Sí, es fa llarg, es fa llarg. Ara li porten els cafès, no cal anar... No vas al Felipe. No, però jo porto un termo de te amb llimona, així de gran, i estic tot el matí... Jo crec que la primera hora i mitja vaig una mica amb el pilot automàtic, allò que al cap encara et fa una mica de soroll, no? Però després ja... I passa... A veure, és llarg el programa, però a mi hi ha dies que dic, ui, mira, ja són les 12, no? Ja m'ha passat ràpid. Depèn una mica dels dies, depèn dels convidats. Això és el millor de la ràdio, que mai no saps com aniran les coses. Fa 15 dies teníem un convidat que va caure, un senyor gran, un dramaturg important, va caure, es va marejar, tal, em van trucar mentre ja estaven al programa per dir-me que no podia venir, clar. Aleshores, estàs allà pensant, mentre estàs fent el programa, pensant com faré aquesta mitja hora que tinc buida ara mateix. Posant el supercàstig. Clar, que depèn del dia, doncs t'actives abans i has de pensar. Però fixeu-vos, jo a la ràdio no em poso nerviosa. A la vida soc molt nerviosa i no tinc calma, però a la ràdio tots els meus companys entrant, què hacemos? Què passarà? I jo dic, un moment, deixeu-me pensar. I mentre treballo vaig pensant, i quan arriba el butlletí informatiu els dic, mira, farem això, passarem això aquí, i ja ho tinc. És a dir, a la ràdio tinc molta més tranquil·litat que a la vida. És una cosa que no he aconseguit exportar, diguem. M'hauria encantat exportar a la vida la tranquil·litat de la ràdio. Crec que abans... La ràdio és la teva vida. Sí, la ràdio és la meva vida, sí. Crec que abans del tall on et sentíem s'ha sentit que als oients els hi dius escuchantes. Sí. Vas buscar com aquest vocatiu per dirigir-te a l'oient? Fixa't que això és una cosa que em va suggerir una persona que ens escoltava des de Figueres. Miquel Sans, me'n recordaré tota la vida. Quan jo vaig començar amb el programa, al cap d'uns mesos, va escriure un correu electrònic i em va dir aquest programa és tan bo que en lloc d'oients mereix tenir escuchantes. I jo vaig dir, clar, és que fixa't la diferència entre sentir i escoltar. En català també la tenim, sentir i escoltar. Tu pots sentir que plou, podem sentir un mòbil que sona, però quan escoltes hi poses voluntat. Què és el que voleu vosaltres quan feu el vostre podcast? Que la gent us escolti, no que us senti. Perquè si et sent... I fixeu-vos també, per exemple, les parelles, una dels retrets més freqüents és que no m'escoltes. Clar, no m'escoltes. Doncs el que volem és que la gent ens escolti. Ja sabem que tenim oyentes i escuchantes, però volem que siguin escuchantes. Ben trobat, molt bé. T'han arribat ofertes per anar a la tele o és que senzillament no t'interessa?
Grans ofertes no, però és que jo crec que he demostrat les vegades que he fet coses de tele, que no han sigut tantes, que tampoc disfrutava massa. Mireu, la diferència entre la ràdio i la tele, per mi, Jaume, no sé si estaràs d'acord, és la ràdio és com anar amb uns pantalons curts, una samarreta i unes espardenyes d'anar per casa. I la tele és com... És mentida. És com vestir-se... No, és com vestir-se per anar a una boda. Sabeu que mai de posar la pamela, les sabates de... Clar, a la tele és molt complicat tot. I aleshores cada vegada que he fet tele dic, per què per enregistrar un programa de mitja hora hem d'estar tot al matí? Clar, que si ara el maquillatge espera que te'l retoco perquè brilles, espera que et fa la llum, et fa una ombra estranya, el vestit té una arruga. Ai, és que clar, quan has provat la ràdio dius no, deixeu-me que a la ràdio puc ser jo. Tens raó, i a vegades genera molta frustració aquestes coses, no? És a dir, que la feina no surti al 100% com tu has planejat per tonteries al final, no? Com les que acaba de dir, que són molt comunes, no? Tens càmeres, tu, Pep, al teu estudi? És a dir, es graven els programes? No, tinc càmeres, i fa molts anys, i jo ara ja les puc desconnectar, però abans no podia desconnectar-les, i aleshores hi posava un foli doblegat, posava un foli sobre perquè no es veiés. Perquè jo sempre els he dit, als meus caps els he dit, si voleu un programa de tele, fem un programa de tele. Això és un programa de ràdio. Un programa de ràdio no es pot veure. Per què? Perquè a la ràdio tu fas gestos, fas coses de vinga, va, fora ja. Sí que se't veu, no? No se'n veu, no. A mi no. Mai. Alguna vegada, quan tenim algun... Mira, fa uns dies vaig entrevistar Joel Dicker. Joel Dicker és un escriptor suís que és el meu escriptor preferit en el món. Clar, era una notícia que Joel Dicker estés a la ràdio. Aleshores, clar, connectem l'streaming, però només en ocasions així molt extraordinàries. És que a mi em sona haver vist vídeo. Però saps què passa? Que si no... És a dir, si vols un programa de tele, fem un programa de tele. Juguem i fem un programa de tele. Però si tenim un programa de ràdio, fem un programa de ràdio. Els gestos a la ràdio, les coses que fas a la ràdio, l'espontaneïtat que tens a la ràdio, no és per veure-la. I a més que és molt avorrit veure un programa de ràdio. Si no, després pot ser un meme de l'APM, no? Exacte. Perquè passen coses. Però cada vegada està ja hi he passant sortit més. alguna vegada a l'APM. Quan anava a TV3, a l'APM vaig acabar. Cada vegada està passant més, no? Que els programes de ràdio hi ha càmeres, no? Sí, cada cop més i no sé, a la gent li agrada en general, però no, jo no. Jo soc de la vella escola. A vegades escolto el Toni Clapés. Soc del paleolític inferior. I ho critica molt, això, sempre. L'autèntic era que la persona que estava escoltant no sabia la Com cara eres, del com presentador, eres. la presentadora, es podia imaginar si serà alt, prim, gras o grassa o ros. I ara tothom ho sap tot. En canvi, la màgia de la ràdio està aquí. De fet, ho diuen, si t'agrada un presentador, no passis pels estudis, no? Hi ha una dita que diu això. Sí, és veritat, perquè tu t'imagines... A veure, la ràdio, i això ho dic moltes vegades, i és que ho tinc claríssim, la ràdio és, amb la literatura, l'únic mitjà que tenim per fer treballar una facultat tan humana com és la imaginació. Què ens queda per fer treballar la imaginació? La ràdio i la literatura. No ens queda res més, perquè la resta ho veiem tot. Per tant, la ràdio ha de seguir sent un mitjà per... La intel·ligència artificial, per acabar de rematar, que això ara sí que serà divertit. Però en el cas que tu dius, la Pepa i el Lluís són l'excepció que confirma la regla. És a dir, quan veus els locutors de ràdio i els veus en persona, les expectatives queden àmpliament superades. Ai, que carrego. No ha passat res. Ha caigut aquí algú. No, va, no ha passat res. De moment és igual, és tingut dels conseqüències. No, és els auriculars És els auriculars que no els teniu ni agafant. No els estem... No. I Jaume, anem ara una mica a parlar una mica amb tu. Tu et veiem al 324, explica'ns com va ser la teva arribada a TV3. La meva arribada a TV3 va ser a Madrid directament, perquè jo estava a Catalunya Ràdio i vaig... De fet, la meva vida professional, que ha estat pràcticament tota lligada a la informació pura i dura, és a dir, jo em considero un picapedrer de la informació, un obrer de la informació, del dia a dia, de l'actualitat més punyent, no?, de cada... Llavors, jo he estat a cavall entre Madrid i Barcelona en diferents etapes, perquè vaig començar a Catalunya Ràdio a Madrid, vaig anar un any a la Diagonal, a Barcelona, després vaig tornar a TV3 a Madrid i després vaig tornar a Catalunya.
I vaig començar a TV3 precisament a Madrid, perquè estava a la ràdio, vaig veure que hi havia unes oposicions per la delegació d'allà, com que ja coneixia el terreny perquè havia estat a la ràdio, doncs em vaig presentar i vaig entrar a la delegació d'allà. I m'hi vaig estar 5 anyets. I després ja vaig tornar cap a Barcelona, vaig fer informació política, parlamentària, i després, des de fa 10 anys ja soc presentador, que són 10 anys, els estic complint ara, del Canal 324, i en aquesta etapa estic ara, que ja és potser una mica llarga, però bueno, Déu dirà, ja anirem veient sobre la marxa. On et sents més còmode? Informació política, fent el 324? Jo és que he fet molta política. Jo he mamat molta política. Vull dir, a Madrid, aquí, i he fet cobertures de moltes coses relacionades amb la informació política. És a dir, quan estava allà, doncs lògicament, perquè quan estàs allà estàs tot el dia al Congrés, al Moncloa. Vaig fer molts tribunals a Madrid també, em vaig xupar molta Audiència Nacional, molt Tribunal Supremo, Fiscalia, tot. I aquí, a Catalunya, tota l'elaboració de l'Estatut, del nou Estatut, de l'Estatut del 2006. I després ja, imagineu-vos, quan va començar el procés, ja no us explico. I encara, mira, vaig tenir la sort que, malgrat que ja era presentador del 324, durant la crisi de la tardor de 2017, de la incidència aquesta que va durar 2 segons, o 7 segons, encara vaig tenir l'oportunitat d'anar a Madrid 2 o 3 mesos, i llavors vaig poder seguir quan van empresonar el govern. Imagina't, no? Allò va ser un flaix total. Quan van intervenir el Parlament, van dissoldre el Parlament, van intervenir el govern de la Generalitat, doncs ho vaig poder viure des d'allà. I llavors això també va ser, per mi, en aquest sentit, un record professional bastant inesborrable, en aquest sentit, sentir com des de la Moncloa el Rajoy diu hemos decidido disolver el Parlamento de Catalunya. Según l'artículo. Hòstia, eren moments... No, i després també les ordres de presó, perquè clar, ara tot es veu amb certa distància, però esclar, quan surten advocats de l'Audiència Nacional i diuen és que és prisió para todos, Junqueras, Turull, dius, hòstia, el govern a la presó, és un flaix, no? Sí. El 324 és un canal que pràcticament mai pare d'informar. En quina franja t'hi podem veure? No, ara al matí, ara jo al matí. Sempre matí. Estic una mica entre la Pepa i el Lluís. Dorms més. Lluís, quan a la seva última etapa diu que s'aixecava a 2:15, la Pepa s'aixeca a les 6 i jo m'aixeco a les 4, ara. Ja porto uns anyets aixecant-me a les 4 en aquesta última etapa. M'estic veient molt afortunada, jo, Sí? Quina sort. El que passa que jo sempre dic, jo sempre dic, per suavitzar-ho una mica, sempre dic, però és de dilluns a dijous. Divendres no treballo, llavors... Setmana catalana, diem, no? Setmana catalana. Que és un rotllo, perquè els 4 dies aixecar-se a les 4 és una putada com una casa. Però sempre et queda allò de dir, però divendres no treballo. I com és un dia de feina, el 324? En el meu cas, jo, de dilluns a dijous, tinc una vida una mica militar, o sigui, és un règim molt militar, és a dir, és d'anar a dormir a les 9 de la nit. Demà no treballo, o sigui que tranquils, ja tinc temps. És d'anar a dormir a les 9, 9 i poc de la nit, aixecar-me a les 4 i a les 5 estar allà, i de 5 a 6 a tota castanya, llegir-me el que hem preparat els de la nit, mirar a veure si es pot fer algun canvi, atropelladament, i de seguida ràpid, la corbata, el maquillatge ràpid, i a les 6 està allà ja en directe. El que passa que després sobre la marxa, encara que ja estiguis en directe, doncs tens estones per anar-ho arreglant una mica, i es procura que a mesura que va avançant al matí, és a dir, sobretot a partir de les 7, la cosa ja estigui ben endreçada i faci més goig, perquè és quan més gent es connecta, sobretot a la franja de 7:45 a les 8, que al nostre canal és quan més gent ens veu. Perquè tu fas editar les entradetes que t'escriuen d'altres o te les escrius tu en funció dels temes? Jo faig de tot, com a Ràdio Cervera, també. Vull dir, jo quan arribo al matí em trobo el que em trobo a la nit. Hi ha 2 persones a la nit. Llavors, hi ha vegades que, molt bé, dic, hòstia, però hi ha vegades que dic,
hòstia, no podríem canviar-ho, això? I, esclar, llavors també sap greu, perquè hi ha dos companys a la nit que, escolta, han estat allà tota la nit treballant i tu arribes allà i llavors es tracta de tenir una mica de mà esquerra, no? Si dius que... Quina merda, eh? Has de dir, està molt bé, però potser ho podríem canviar una mica. Què et sembla? Sí, no sé què. No, però no passa molts dies, però... En fi. I després cadascú, els periodistes, ja ho sabeu, cadascú té les seves dèries. I el que els hi passa molt a la gent a la nit, per exemple, és que com que no passen coses aquí i només passen coses als Estats Units, jo a la nit tinc un que només fa coses als Estats Units. I, escolta, ha arribat a 5 morts a Oklahoma i estic fent un no sé què... I esclar, llavors dic, hòstia, ja, però mirem ja més de cara al dia que estem a punt d'encetar, no? No solament als Estats Units, no solament als Estats Units. Però, clar, cadascú tenim les nostres dèries, els nostres vicis, les nostres coses, i, escolta, i hem de conviure entre tots. Una pregunta, Jaume, que segur que no t'han fet mai. Com portes això de repetir el mateix diverses vegades? Bueno, això és... La filosofia d'aquest canal és aquesta, és repetir molt, perquè és un canal de consum puntual, és a dir, mirar els titulars, el sumari, potser els 2 primers temes i ja està, i tenir-nos molt a la cuina mentre... doncs, o als bars, però al final és veritat que molta gent ens veu, però no... Nosaltres tenim... Jo crec que a vegades no tenim ni oyentes ni escuchantes, tenim... Mirantes. Ara portes 10 anys al canal i has enganxat, abans ho deies, totes les notícies sobre el procés. Sigui sobre aquest tema o qualsevol altre, quina notícia recordes especialment haver compartit, haver presentat, que t'hagi generat alguna controvèrsia o... Perquè, clar, vosaltres esteu allà davant de la càmera impassibles, però tothom té sentiments. Llavors, segons quines notícies deuen ser difícils. Penso, eh? Sí, a mi, per exemple, la informació de successos no m'agrada. Però tenim la sort que a casa nostra els successos no es tracten massa, perquè sempre hi ha hagut com un pudor, no? Allà a la tele sempre hi ha hagut... Sempre ha sigut un tema com una mica tabú, no? Perquè d'una banda saps que a la gent li agrada o li interessen, però allà sempre tothom va amb el freno de mà posat, no? És que això... És que, esclar, això pot incitar al suïcidi, és que això pot incitar a la violència, és que això pot no sé què... Però després fan crims. Exacte, és el que anava a dir. És contradictori, no? Exacte, no? I aquest debat l'hem tingut moltes vegades, no? I sempre estem allà a la roda del hàmster, no? Agradi o no agradi, és el que ven. No, que té molta audiència, està claríssim. Per això em sorprèn que encara en l'espai de l'informatiu tinguin un cert pudor a l'hora de... Al trànsit es van inventar la frase de l'efecte tafaner. Tu vas per la carretera, un accident, tots afluixant i mirant. Que sí. I dels 3, Jaume, ets el que utilitzes treballant el dialecte nord-occidental, la variant nord-occidental, tot i que deixen dir-te que l'has perdut una mica. Potser sí, te n'adones? No te n'adones, potser quan parles. Jo no me n'adono. Ara potser no. Jo he procurat sempre parlar igual, no he intentat forçar res. Sí. Però penses que ha canviat la visió dialectal a la corporació? Costa, trobar presentadors... Però allà hi ha prou gent, que és de les Terres de l'Ebre o sense accents. Però és veritat que, esclar, si el 80% de la població catalana es concentra a l'àrea metropolitana, és a dir, el barcelonès, els vallesos i el Baix Llobregat... 5 i mig. Clar, és normal que hi hagi... Però us he de dir que la meva primera etapa a Catalunya Ràdio, meva breu etapa a Catalunya Ràdio, passàvem tots els guions per la UAL, la unitat d'assessorament lingüístic, i a vegades et corregien coses dialectals, diguem, que eren molt nostres, unificaven. I jo crec que els accents en aquell moment no estaven massa ben vistos. Ara sí. Sí, ara sí. Ara sí, ha canviat. A mi, per exemple, m'enviaven uns informes que jo deia, però sí que ho faig malament. I tot dient neutre. Clar, és que jo soc de Sant Guim. Fem neutres, com els de Solsona, fem neutres. Llavors, clar, hi ha la franja entre l'oriental i l'occidental i nosaltres estem aquí. A més, jo amb això no tinc cap problema, perquè a la meva casa mateix, o sigui, a vegades amb les veus que sents i els accents que sents, dius, hòstia,
Sí, hòstia, exacte. Mare meva. No cal que diguem noms. No, i ara Me'n recordo que el director, quan hi vaig anar el dia que em van fitxar, diguéssim, allà a la presentació, i fa una sèrie de preguntes i em diu: però tu d'on ets de Lleida? No t'ubicava. La falta de cultura així general. El nostre accent és peculiar, això és veritat. Sí. Clar, fer les neutres i tal. Que després també els companys es posen que els hi portés pomes i peres i dic... Ei, no tant. Allà em vaig jo... No tant. Tot s'identifica amb el mateix. Exacte. És veritat que a nivell, diguéssim, metropolità falta molta cultura de la resta del país. O sigui, hi ha molta gent que a partir del Bruc o Igualada no saben... No, ja. Quasi bé que hi ha, Ens hem trobat Alguns perquè han anat a esquiar o han anat al rafting, però la resta no els hi preguntis on és Balaguer, perquè... Aquest és un dels nostres lemes, que sempre ho diem, que la Panadella no és frontera, hi ha més vida, No, sí és frontera. Si vens per l'A2, la frontera està claríssima, perquè tu vas molt bé en el teu cotxe i tal, i de cop i volta comences a votar, ja ha passat la Panadella. Això em sembla, aprofito per dir que és una vergonya. Totalment d'acord. És una vergonya. O sigui, és que com pot ser que ens tinguin així Ara estan arreglant algun d'abandonats? tram, he vist. Sí, estan arreglant algun tram. Ja ho has jurat. Una vergonya. Ha estat molt malament. Reivindico l'A2, Lleida. Província de Lleida. És que els ciutadans de Lleida no paguen impostos. Oi? Els mateixos. Sí, perquè llavors, allò que diu ella, vas finet, pum, i comences a dir, hòstia, que hem passat amb una pista forestal. Just comença quan hi ha el cartell de província de Lleida. Sí. És que és clavat, Clavadíssim. Bé, ja per acabar, ara us farem una doble pregunta ràpida amb una doble resposta ràpida. I és que heu de dir què és el que més us agrada i el que menys de la vostra feina. Comencem per la Pepa. El que més i el que menys. El que menys, matinar. Queda molt clar. I el que més, tenir l'oportunitat de conèixer gent nova i gent interessant cada setmana. Jaume? A mi el que més m'agrada és aquesta possibilitat d'estar sempre pendent del que està passant en cada moment. I encara aquest cuc d'estar enganxat a l'actualitat no me l'he tret. I mira que ara amb les xarxes socials faig esforços a vegades per desintoxicar-me, és a dir, a vegades fins i tot deixo el mòbil en una habitació allunyada per no mirar-lo durant no sé quantes hores, però encara això m'agrada saber que sempre estic al cas, no? És a dir, de saber què està passant, de tenir una mica de control sobre el que està passant. Això m'agrada, que tu doni aquesta feina. I també m'agrada que és una feina agraïda, és a dir, jo crec que la gent és generosa en general i que és molt poc crítica amb nosaltres. O sigui, a mi em passa que jo crec que podrien ser molt més crítics i en canvi la gent és amable i això m'agrada, no? És a dir, té un punt amable aquesta feina que jo penso que, per exemple, a vegades a una persona que la fa molt bé, un professor, un metge, un empleat d'una oficina de qualsevol cosa, no li va a la gent i diu: ai, t'he vist, molt bé, molt bé. Molts cops ni t'han sentit, però és amable, no? Això és bonic, no? I a la ràdio hi ha un punt que jo crec que va més enllà, que sempre ho diu el Gabilondo, diu que la gent de la ràdio, sempre els de la tele se'ls admira, però els de la ràdio se'ns estima. Això és molt important. Molt important. Fa molta companyia a la ràdio. I coses que no m'agraden de la feina, doncs... No sé, aquesta feina a vegades té un component de vanitat en molta gent i jo no ho suporto, això. És a dir, jo no vaig de perfecte, que jo tinc molts defectes, però... Hi ha molt fantasma. Sí, hi ha molta vanitat, no? I a mi no m'agrada... És un defecte que a mi no m'agrada, vull dir... I mira que en tinc, jo. Podríem donar noms. No, és broma. I no estic pensant en ningú, sinó en general. Fa com mandra, no? I Lluís? El que més i el que menys? El que més m'ha agradat poder jugar a primera divisió i tenia la sort de poder treballar a Catalunya Ràdio 33 anys. Penso que quan era petit i si m'ho haguessin dit segur que no m'ho hagués pensat mai. Treballar amb grans professionals, aprendre molt, conèixer, tenir molt bona relació amb el Puyal, que per mi ha sigut el millor
comunicador que ha tingut mai aquest país, el Joaquim Maria Puyol, crec que és el millor en diferència, i bé, després ser testimoni de primera mà d'esdeveniments històrics com els Jocs, que és una cosa que sempre en parlarem perquè és autèntica història del nostre país. El que més m'ha agradat és una mica relacionat amb el que diu el Jaume, és la mala competència que hi ha a vegades als llocs, perquè si redactor i vull ser editor, les lluites internes, això em feia sempre m'ha fet molta mandra, el que passa que jo pujava des de baix, anava fent i m'agradava molt. Si no m'hagués agradat molt, igual hagués plegat. I sobretot demanava que la meva filla no es dediqués a això, perquè jo sabia tot el que passava per dins. Jo quan feia el Catalunya Matí, el feia sempre amb il·lusió i estava animat, i hi va haver uns companys que l'Orpí està tan animat perquè es pren cocaïna. Fotem, no? I és que clar, coses d'aquestes una mica que poden fer molt mal, no? Després vaig assabentar, qui eren els que ho van dir, i estaven un dia, eren 3 concretament, estaven al costat d'una impressora, i em vaig acostar i dir, escolteu, una cosa, a mi la coca que m'agrada, de moment, és la de recapte. L'altra, de moment, no la necessito. Gràcies, bon dia. Això és el que més m'ha molestat d'aquesta feina, que suposo que tots ells també tenen molts exemples. Jo he de dir que he tingut uns companys, i tinc uns companys tan extraordinaris que alguna vegada que he tingut la possibilitat de canviar d'emissora i d'anar-me'n, no me n'he anat pels meus companys. Per tant, jo he tingut molta sort. El que passa que, Pepa, és molt diferent, crec, l'àrea programes amb l'àrea informatius on hi ha... Sí, pot ser. Sí, però també pot ser que en un programa no tinguis sort, no? No, això sí, tinguis un equip. Però jo he tingut molta sort i toco fusta perquè... És que és molt important, això. És vital, és vital. Sí, però vull dir, això que va passar va ser molt greu, perquè és clar... Quin horror, sí. És clar, perquè un tio estigui animat i fa il·lusió presentar un programa, no vol dir que vagi tot el dia... Sí. Això va ser... un allò negatiu que sempre me'n recordo, no? El que passa que, clar, com que jo era vellet a la casa, doncs vaig assabentar-me d'aquí fins i tot els 3 que ho havien dit, no? I els hi vaig anar a dir... I que bé que els hi diguessis a la casa. El que m'agrada és la de recapte, dic, l'altra... I la de Sant Joan, Sí, que ara arribem. Bueno, moltes gràcies, Lluís, Pepa i Jaume, per explicar-nos les vostres trajectòries, compartir-nos totes aquestes anècdotes, reflexions, experiències sobre el periodisme. Ha sigut un programa increïble. Estic segur que el públic ho ha gaudit moltíssim. No s'ha aixecat ningú i mira que portem una hora i mitja, programa. Així que, bueno, només dir-vos que estem molt agraïts que hagueu pogut venir avui fins aquí a Cervera, que segur que no ha sigut gens fàcil per ningú de vosaltres, i dir-vos que sou els nostres referents. Moltes gràcies. Gràcies per convidar-nos. Gràcies. Posem punt i final, ja anem tancant aquest superprograma amb aquests superconvidats. Ens retrobem a la tardor, segurament, com ja us tenim acostumats, arrencarem la nova temporada pels vols de l'1 d'octubre, perquè almenys no oblidem que fa molt i molt temps va ser un dia important pels catalans. Gràcies a tots per escoltar-nos, per seguir-nos, gràcies Pepa, Jaume i Lluís per acompanyar-nos avui, gràcies Robert per ser-hi tot l'any i malgrat no falla el Robert, no falla els àudios, els guions supertard, sempre hi ets i sempre ets el primer a obrir la porta. Nosaltres som Botiflers, ja ho sabeu, el podcast més escoltat de la Casa Reial. Gràcies a tots i fins aviat. Gràcies.